Molt bona nit a tothom. D'entrada, agrair la presència de tota la gent que ha volgut venir en aquesta sessió informativa. I la sessió informativa és per un punt molt concret, perquè ahir a les 8, a 8:45 del matí, presentàvem a l'Ajuntament de Cassà una moció de censura a l'equip de govern i a l'actual alcalde que hi ha. Una moció de censura nosaltres pensem que és una opció democràtica que tenim tots els regidors que sortim elegits d'un procés electoral. Sabem, som conscients que és un element contundent i delicat per les implicacions que té, tant per la gent que el presentem, que presentem aquesta moció de censura, com per l'equip de persones que reben aquesta moció de censura. Per tant, no és un pas senzill de fer, és un pas complicat, és un pas que ens hi hem de pensar molt. Hem pogut presentar aquesta moció de censura perquè els tres grups que estem a l'oposició a l'Ajuntament de Cassà hem arribat a un acord per tirar endavant un pacte pel que queda de la legislatura. I això ha tingut tota una sèrie de raons. D'entrada, el que hem de dir és que el pacte el validem tots 7 regidors que estem a l'oposició. Som 3 partits. El que passa que el que ens agrada puntualitzar per sobre de tot és que aquests 3 partits són 7 persones i que totes 7 persones avalem aquesta moció de censura i som a darrere del pacte que sorgirà, que tirarà endavant un cop superada la moció de censura. La situació inicial que hi havia al maig de 2007 ens va donar un ajuntament amb un resultat sense majories. No hi ha majoria absoluta. En principi, hi ha un grup majoritari i aquest grup és qui s'encarrega de tirar endavant un equip de govern. En principi, també hem de dir que per part del grup majoritari no hi va haver un intent d'arribar al consens. No hi ha un intent de conformar una majoria o un pacte fins i tot global de totes les forces que hi eren, descartant d'entrada qualsevol tipus de conversa amb 2 dels partits que actualment som a l'oposició, amb el grup de l'Alternativa i amb el grup d'Esquerra. Aquesta actitud s'ha mantingut fins al dia d'avui. Per tant, ens trobem en una situació inicial de tancament de porta que s'ha mantingut durant els 10 mesos que portem de legislatura fins avui. Hi ha hagut escassa voluntat de diàleg. Escassa voluntat de diàleg concretament per poder tirar endavant els grans temes que preocupen a Cassà. Cassà té grans temes sense resoldre. D'entrada, no tenim pressupostos del 2008. També hi ha el tema de la piscina, que suposa una despesa molt important per l'Ajuntament de Cassà i que tampoc està resolt d'una manera que pugui interessar. Hi ha una altra qüestió que és el dia a dia que hi ha a l'Ajuntament, que aquest sí que és una qüestió que la marca l'equip de govern. El dia a dia, aquelles coses que s'han d'anar fent, és competència de l'equip de govern. Darrerament s'ha atribuït a l'oposició l'estat d'aturada que hi ha en el poble. El poble, evidentment hi ha coses que continuen funcionant, però hi ha algunes coses que hi ha aquest relaxament. Hi ha hagut insistència, fins i tot als mitjans de comunicació, de part de l'equip de govern, d'imputar aquesta aturada del poble, fins i tot amb aquestes qüestions del dia a dia, d'imputar-les als grups que estem a l'oposició.
Nosaltres aquí tenim poca cosa a fer. Jo penso que si realment hi hagués un projecte engrescador, amb idees noves, es notaria al carrer. Evidentment, a principi de legislatura, com tothom sap, hi va haver unes desavinences inicials, però 10 mesos de treball conjunt dels 3 grups que som a l'oposició i que estem representats aquí, 10 mesos de treball buscant acords, 10 mesos de treball cedint tots 3 grups a plantejaments inicials, evidentment, tot i la coincidència que hi ha coincidència entre els 3 grups, però evidentment hi ha qüestions puntuals que no estem totalment d'acord. Per tant, hem après també durant aquests 10 mesos a cedir i hem après també a posar-nos d'acord per tirar endavant mocions que s'han aprovat a l'Ajuntament i que nosaltres pensem que són mocions que van bé per caçar, que responen una mica al projecte que nosaltres, tots 3 grups, tenim plantejat per caçar. Per tant, aquest és, diguéssim, una mica l'ambient que hi ha. Entre la situació d'estancament i la tasca duta a terme per als 3 grups de l'oposició amb un esforç per arribar a entendre'ns, doncs veiem que hi ha una possibilitat que és la que ens dona l'opció de tirar endavant un pacte. I aquesta situació és la que d'alguna manera ens pot fer superar l'enlentiment inicial, l'enlentiment que nosaltres veiem que hi estarem en el poble de Cassà. Degut a les dues coses, degut a la situació actual que hi ha i degut a que els 3 grups hem sigut capaços de treballar conjuntament i entendre'ns, ens sembla que tenim una responsabilitat que no podem defugir. Una responsabilitat que adquirim en el moment de presentar-nos a les eleccions. I per tant, després de 10 mesos, tenint en compte que estem en una situació de punt mort, que pràcticament és acceptada per tothom, i que hi ha aquesta sintonia i capacitat de treball en els grups de l'oposició, pensem que un pacte és aconsellable. Un pacte de legislatura és aconsellable i que no ens hem d'inhibir davant la possibilitat de fer aquest pacte, i això és el que ens porta a tirar endavant aquesta moció de censura. I amb això volem desencallar aviat els grans temes que Cassà té pendents, que Cassà té en cartera. Volem tirar endavant aquests grans temes i també volem dinamitzar el dia a dia de Cassà, vetllant per al funcionament de l'Ajuntament. El funcionament no amb cost afegit, sinó intentant optimitzar al màxim els recursos i el personal que està treballant actualment a l'Ajuntament, amb els qui haurem de confiar segur i amb els qui haurem d'aprendre a treballar i a escoltar i a buscar complicitat amb el treball diari d'aquestes persones. Pensem que un equip de govern necessita la participació dels ciutadans. És un pacte amb fonaments de política municipal més enllà dels interessos que hi pugui haver de partits. Política municipal. És un pacte de compromís de les 7 persones, els 3 que som aquí dalt i els 4 que són asseguts aquí a primera fila. És un pacte de compromís de les 7 persones de treballar amb il·lusió, de treballar amb ganes, de treballar al servei de les persones. Més enllà de les diferents àrees hi ha un treball conjunt d'una comissió de programa, d'una comissió que formarem els 7 regidors i que serà el motor que definirà les línies i els punts de programa que s'han de tirar endavant. Això ha de passar per una moció de censura presentada i tirarem endavant aquest projecte que esperem que sigui un projecte bo per Cassà. Il·lusió i treball estan garantits amb el compromís dels 7 regidors de l'oposició que són aquí.